Molt bé, després dels Wenders, fa molta il·lusió veure sobre l'escenari aquestes tres noies perquè elles van començar aquest projecte seu aproximadament a l'estiu de l'any passat amb molta il·lusió i els Bucs hem estat testimoni d'aquest procés de composició de les cançons i d'aquesta energia que tenen. M'uneix amb elles una mica per generació i també per aquesta energia que tenen i avui, atenció, s'estrenen, debuten! La Núria, la Marina i l'Anna són les Bucs!